Masella ja té a punt tota la infraestructura necessària per tal d'oferir als seus clients la pràctica de l'esquí nocturn. L'estació ha habilitat un total de 10 quilòmetres esquiables enllaçats per 7 remuntadors. Les darreres setmanes s'ha dut a terme la instal·lació d'un sistema d'enllumenat a través de diferents faroles repartides per 13 pistes entre el sector de la Pleta i el Pla de Masella. L'esquí nocturn es podrà practicar a partir del 20 de desembre, els divendres i dissabtes, així com les vigílies de festiu d'entre setmana. A banda, també estarà disponible durant les vacances de Nadal. Doncs de fet, crec que és una oferta interessant perquè de fet serà una novetat en aquest camp i serà important perquè tenim els nanos dels clubs d'esquí, per exemple, està previst que tots els divendres puguin entrenar aquí al vespre, és a dir, augmentaran més hores d'entrenament, la qual cosa la gent podrà tenir més bona cobertura en quant a pistes d'entrenos. Tindrem també l'oferta aquesta a nivell de, sobretot, snowpark, el parc lúdic, que estarà obert pels universitaris, els riders, la gent que practica el surf de neu. Amb la instal·lació de tot aquest sistema d'enllumenat, Masella es convertirà en la primera estació del Pirineu en oferir tants quilòmetres d'esquí nocturn. Sí que és cert que a Catalunya l'any passat crec que era, sí, al Port del Comte van posar unes llums a la zona de l'Snowpark, que queda a la part de baix de l'estació, però sí que realment a nivell de, ja no pas d'Andorra, sinó podríem dir de tot el Pirineu, l'estació de Masella és pionera amb això, perquè de fet no és que tinguin una pista il·luminada, sinó que tindran 10 quilòmetres. És a dir, és un domini a nivell de l'estació molt important amb llum. A banda d'aquesta novetat, enguany Masella ha seguit invertint en la millora i la modernització del sistema d'inhibició. Per segon any consecutiu a més, amb l'adquisició del forfet de temporada, l'estació oferirà fins a 60 dies esquiables en estacions d'arreu del món.